Gràcies i enhorabona, presidenta. A Catalunya tenim un sector pesquer que està molt atomitzat en microempreses, en pimes, i que, degut a restriccions ambientals i per la falta de relleu i de rendibilitat, ha vist disminuïdes les seves captures, passant de les 45.000 tones l'any 2000 a les 20.000 que tenim el 2021. I, de fet, en 15 anys hem reduït un 60% el número de vaixells. Però, per altra banda, és un sector amb una gran tradició al nostre país, a Catalunya, i que és clau tant en termes de sobirania alimentària, de fet només cobreix el 15-20% del consum intern, hi ha molt de recorregut aquí, i clau també en la diversificació empresarial de municipis costaners. I, per tant, com la majoria d'activitats del primer sector, de fet els pescadors sempre diem són els pagesos de la mar, oi? És un sector estratègic però en declivi, i de fet l'aguanten uns pocs amb el seu sacrifici, perquè més enllà d'una feina és també òbviament una forma de vida, i els hem d'ajudar, i més tenint en compte que per cada lloc que es crea pescant al mar se'n generen com a mínim 5 més a terra. I com sempre defensem a Junts per Catalunya, la falta de relleu generacional, l'abandonament, es resolen amb rendibilitat. I aquesta rendibilitat veu, òbviament, dels ajuts directes, però sobretot també de la inversió per part de l'administració en formació, en innovació i molt en promoció del peix i el marisc de quilòmetre zero que tenim a les nostres costes. I en aquest sentit vull des d'aquí fer un esment molt especial a la tasca que fan l'Associació Catalana de Dones de la Mar. Entrant en algunes problemàtiques concretes del sector pesquer català, diria la primera faria referència a la part organitzativa. El sector està organitzat en confraries i aquest instrument té coses molt bones, però també té algunes que caldria de millorar i posar al dia, com és, per exemple, el sistema paritari de repartiment de poder entre els armadors i els mariners, que quan el que es tracta són qüestions purament empresarials, estructurals, creiem que no té massa sentit i que en aquests casos, almenys en aquests casos, caldria donar més potestat als armadors, als amos o als propietaris dels vaixells, perquè són els que segur permaneixeran en l'activitat. I, per altra banda, una altra problemàtica és tot el capítol ambiental. Cal no deixar ningú pel camí en aquesta adaptació que està fent el sector per adaptar-se a totes les restriccions de sostenibilitat ambiental que es marquen, i encertadament, òbviament, des d'Europa, però cal no deixar ningú pel camí. Per dir-ho d'una manera, podríem dir que, evidentment, cal que no s'extingeixi cap espècie de peix, però que vigilem que no se'ns extingeixin els pescadors. En aquest sentit, la normativa no hauria de perjudicar en l'històric de captures que utilitza com a base de càlcul per determinar les vedes i les quotes que ha de complir cadascú, no hauria de perjudicar aquells pescadors que d'una manera proactiva, avançadament, voluntàriament, ja fa anys que estan aplicant mesures ambientals que el que els hi comporten és que temporalment estan pescant menys. I em refereixo a fer una veda de 2 mesos en lloc de només un, treballar amb malla quadrada de 53 mil·límetres en lloc de malla de 40, etc. I en aquesta línia també dic que hi ha barques d'arrossegament, que és el 70% de l'art de pesca del nostre país, que ja fa anys que estan aplicant la tècnica de les portes anomenades pelàgiques, que són molt més respectuoses amb el fons, perquè floten just a tocar el fons i per tant no el llauren. Això de retruc també evidentment els hi comporta que tenen un estalvi de fins a un 20% en combustible. De fet, jo mateix ho vaig poder viure en una sortida que vaig fer de pesca amb els pescadors de la gamba de Palamós, o també altres mesures com les reserves de pesca o els parcs de biòtops. És evident que el sector, per interès propi, s'està avançant, per tant, caram, escoltem-lo. I caldria estudiar també si no seria més eficaç per la recuperació de determinades espècies, fer, evidentment, amb tots els ajuts que compensin totalment això, fer una veda més llarga i no pas tantes i tan fragmentades. Això és el que es va aplicar, per exemple, amb molt d'èxit en l'anxova, en la recuperació de l'anxova de Galícia. Hem d'aconseguir també revertir la imposició espanyola de declarar l'estimació de captures abans d'entrar a port, que això està pensat segur per altres mars i altres casuístiques, però no pas per la nostra, i de fet fa poc el sector i els municipis costaners van signar un manifest recollint aquesta i altres reclamacions. I dins d'aquest marc dur de regulació s'hi ha sumat darrerament l'increment de costos, especialment de l'energia. En aquest sentit, ja ho comentava la companya, el Ministeri acaba d'anunciar un paquet d'ajuts de 49,5 milions d'euros
el 70% són d'origen europeu, són 29,5 per vaixells, 20 per aqüicultura. Evidentment, des de Junts per Catalunya vetllarem perquè arribin els que pertoquen a nosaltres a Catalunya, que és sempre, òbviament, una qüestió molt utòpica perquè l'espoli mai falla. En fi, vostès, Vox, el que reclamen és que Espanya marqui perfil propi en política pesquera respecte a l'europea. Nosaltres, ja ho saben, treballarem perquè Catalunya no hagi de passar de cap manera per Espanya per poder defensar la nostra idiosincràsia pesquera davant de la Unió Europea. I acabo, mentrestant, Junts per Catalunya, controlarem que el govern en minoria absoluta d'Esquerra Republicana lluiti a Madrid tots aquests fronts, i em refereixo a ajuts, a vedes, normatives, etc., sense cap mena de servitud i amb tota la mentalitat d'estat. Moltes gràcies.